Bona tarda, caçadors i caçadores de Catalunya. En primer lloc, en nom propi com a president de la Federació Catalana de Caça i en nom de la meva junta directiva, us vull desitjar que estigueu bé de salut, tant vosaltres com les vostres famílies, i desitjo també que estigueu portant aquest llarg període de confinament de la millor manera possible. Mireu, ens hem decidit a fer aquest vídeo en relació amb els últims aconteixements que han afectat a la caça en aquestes últimes setmanes. Mireu, sabem que hi ha hagut molta polèmica en relació a les autoritzacions excepcionals per danys de la fauna cinegètica als cultius. Penseu, i que la Junta Directiva de la Federació Catalana de Caça entén que portem molts dies confinats, 40 i pico dies confinats són molts, entenem també que hi ha la sensació generalitzada de que hi ha una explosió demogràfica pel fet que els animals s'han decidit a colonitzar, a adentrar-se en llocs on fins ara no havien trepitjat, però no hi ha cap evidència científica que ens faci dir que els animals enguany s'han reproduït més, a no ser que la tranquil·litat que els hem donat pel fet que els humans no hem trepitjat els seus hàbitats, doncs els hi pugui haver ajudat a reproduir-se millor. Òbviament hi ha una espècie, el cabirol, que havíem d'haver començat el seu aprofitament a l'1 d'abril i que, a causa d'aquest període de confinament, doncs simplement no hem pogut començar amb els aprofitaments. Com sabeu, el subdirector d'Activitats Cinegètiques de la Generalitat de Catalunya, el Jordi Ruiz, ja ens va dir l'altre dia que en funció de quan comencem la normalitat de l'activitat cinegètica, amb aquesta espècie en concret ens podem plantejar si fins i tot s'enredareix molt el seu inici, doncs allargar el període hàbil, veurem i òbviament si és així ho defensarem com a Federació Catalana de Caça. Mireu, en aquest escenari hi ha hagut agrupacions, hi ha hagut caçadors que s'han avançat i han demanat les actuacions per danys fins i tot abans que el propi govern de la Generalitat, fins i tot abans que organitzacions agràries. I això des de la Federació Catalana de Caça creiem que no és positiu. Per què creiem això? Mireu, si volem deixar de ser incompresos per la societat i odiats per alguns col·lectius, hem d'explicar-li a la societat els beneficis de l'activitat cinegètica, que no són altres que és que fem aprofitaments sostenibles durant l'època que no hi ha vedes, durant l'època de caça, per regular aquelles poblacions, moltes poblacions, però sobretot aquelles que a través dels usos agrícoles hem afavorit les seves explosions demogràfiques. I això ho ha d'entendre la societat en termes de benefici per a ells mateixos. Reducció de danys, reducció de sinistralitat, reducció de propagació d'enfermetats, etc. És un moment, creiem des de la Federació, per deixar que tant el propi govern de la Generalitat expliqui a la societat la necessitat de l'activitat cinegètica, com perquè també les agrupacions d'agricultors facin el mateix amb la societat. No ens agradaria veure com amb aquestes autoritzacions excepcionals que no són caça es maten truges amb garrins, seguides de garrins que han acabat de néixer en aquests dies, o tudons, com s'ha publicat per part de certs caçadors, o tudons que estan nidificant i que els cacem i que resulta que els seus polls moren al niu d'inanició. Aquesta és una imatge de la que no forma part la caça, forma part la gestió de poblacions, és una imatge molt dura, però qui està interessat en ella, per tant, govern de la Generalitat i agricultors, han de poder explicar juntament amb nosaltres. No hem d'explicar sols, creiem des de la Federació Catalana de Caça. A la vegada, si les hem de fer, entenem que el govern de la Generalitat, el sector porcí, les unions de pagesos, el JARC, les comunitats de pagesos, ens ho han d'agrair, ens ho han de reconèixer la tasca que estem fent, no ara, amb les actuacions excepcionals, durant tota la temporada, on pràcticament el 40% de les nostres actuacions ja són per obligació amb els pagesos. A la vegada, la Generalitat ha de facilitar, ha de prendre mesures perquè hi hagi un relleu generacional valoritzant la figura del caçador, que és el que nosaltres creiem. I, òbviament, no l'ha de gravar amb taxes. Penseu que les vostres representacions territorials a cadascú dels consells de caça han defensat que en cas d'aquells caçadors que actuen per danys, no se'ls pot cobrar la llicència de caça,
no podem cobrar les matrícules del Vedat perquè estem penalitzant l'activitat en pro d'un benestar, d'un bé comú, d'un bé social. A la vegada, que sapigueu que des de la Federació Catalana de Caça també hem defensat que hi ha d'haver ajudes directes. Hi ha societats de caçadors que estan veient la seva capacitat d'actuació molt marmada perquè no poden fer front als danys que tenen, les despeses veterinàries que tenen pels danys que causa el senglar als nostres gossos. Gossos que estimem com qualsevol altre propietari, però que són gossos de treball i que, per tant, poden tenir lesions i que, òbviament, els portem al veterinari per curar-los. És inimaginable pensar que anem a salvar 1.000 euros de collita d'un pagès i que tornem amb 1.500 euros de despesa veterinària. I aquí estem demanant ajudes directes pel sector. Llavors, creiem que no és oportú en aquest moment ser els primers en defensar aquests danys. Han de ser la resta que ho demanin i nosaltres, òbviament, que hi col·laborem com no pot ser d'una altra manera. També us vull aclarir que som conscients que hi ha zones de Girona on hi ha molta polèmica per les actuacions del cos d'agents rurals, actuacions que en alguna àrea de caça sembla ser que l'exclouen o tenim queixes de les societats de caçadors perquè estan excloent a les pròpies societats de caçadors. Que sapigueu que tenim enfocat el tema, que tenim reunions previstes amb el cos d'agents rurals i el Departament d'Agricultura també per fer focus amb aquestes societats i que, òbviament, com no pot ser d'una altra manera, la Federació de Caça i les representacions territorials defensaran els vostres interessos. Gràcies i esperem els vostres comentaris.